El meu desig per l'institut és que en els propers 40 anys continuï sent un actor rellevant en l'ecosistema de semiconductors català i espanyol, i estem treballant perquè així sigui. En el futur continuarem desenvolupant aquesta capacitat que tenim de fabricar coses petites, fins i tot més petites i arribant a veure efectes quàntics en les estructures que fabricarem i fer sistemes que ajudin al desenvolupament de la societat. El CNM para mí es mi segunda casa. Llevo aquí desde los 23 años. CNM és evolució. És un espai per fer recerca i compartir-la. Innovació. Transversalitat i especialització. Multidisciplinarity. Partire dal piccolo per pensare in grande. Des dels meus 30 anys d'experiència a l'institut, he vist com una idea il·lusionant s'ha transformat en una realitat i ens ha convertit en un centre de referència. Ha sigut un privilegi. Una, perquè vaig estar a l'inici, quan s'inauguraven les instal·lacions i posaven en marxa les tecnologies, i ho és ara, 26 anys després, on celebrem els 40 aniversari i torno a participar en aquesta renovació de les instal·lacions i de la refundació del centre. Lo que yo destacaría del instituto es la interdisciplinaridad, así dar una solución a un problema desde diferentes perspectivas. Vanguardia. Profesionalidad. Experiencia. Para mí, l'IMB significa aprenentatge. Potència. Aporta solucions innovadores per millorar l'eficiència energètica. És la col·laboració i les ganes d'unir forces per arribar més lluny. Todo el mundo está dispuesto a colaborar y a aprender de entre ellos. Para mí, es un viaje de vida. Desde el IMB CNM renovamos nuestro compromiso cada día para seguir liderando la fabricación de circuitos fotónicos en este país. Principalmente siento orgullo y pasión. Orgullo porque trabajo en una sala blanca donde el nivel de exigencia es bastante elevado, y pasión pues porque sé que todos los dispositivos en los que participo desarrollando tienen una repercusión a nivel social. I diria com sempre avançant. Celebramos 4 décadas de servicio a la sociedad desde la ciencia y la tecnología. Ayer el CNM nacía para desarrollar la microelectrónica en España. Hoy tenemos que apoyar la soberanía tecnológica europea desde los semiconductores, resolviendo retos en salud, medio ambiente, seguridad, electrificación inteligente, espacio o fronteras de la física.